Benvinguts, lletraferits, s'apropa la selectivitat i molts de vosaltres esteu patint per la vostra vida i pel vostre futur acadèmic. Per aquesta raó he decidit donar-vos un cop de mà amb aquest vídeo, tot exposant 8 errors que no podeu fer de cap manera a l'hora de redactar a l'examen de la selectivitat. I si ets dels desafortunats que la setmana que ve no tenen la joia, no tenen la sort de fer aquest meravellós examen, no passa res perquè igualment amb aquest vídeo aprendràs 4 coses molt interessants. Abans de començar amb els errors, us he de comentar que l'examen es divideix en 3 parts: comprensió lectora, expressió escrita i reflexió lingüística. I aquest vídeo sobretot us servirà per la segona part, per la part de l'expressió escrita, tot i que en totes les parts us serà força útil. A més, aquesta segona secció de l'examen pesa 3 punts de la nota i en conseqüència cal fer-la bé, és important. També volia recordar que jo avui no hauria d'estar fent cap vídeo, però com que soc professor de repàs i sé la crisi existencial que crea l'examen de selectivitat, he volgut fer aquest vídeo per ajudar-vos i per tant m'agradaria que li donéssiu un m'agrada, que us subscrivíssiu al canal i que li donéssiu bastant amor. Au doncs, un cop feta la propaganda de rigor, comencem. En el primer lloc tenim la perífrasi d'obligació tens que no l'hem de posar a l'examen mai de la vida ni en cap text escrit en català. O sigui, és un dels errors més greus i per tant un examen que tingui aquesta construcció automàticament serà descartat o li baixarà molt la puntuació. O sigui, el verb tenir en català només serveix per expressar possessió. Jo tinc un gos, jo tinc una casa, ell té molts amics, però no serveix per expressar obligació. Tu tens que anar a casa, tu tens que treure el gos. En lloc de tu tens que, hem de fer servir la perífrasi d'obligació genuïna, normativa, en català, que és tu has de treure el gos, tu has d'anar a la teva casa. També podem fer servir cal que treguis el gos, cal que vagis a casa. I també és necessari que treguis el gos, és necessari que vagis a casa. Com podeu veure tenim moltes opcions, però la que mai hem de fer servir és tenir que. Si ja hem entès aquest error, podem passar al següent, que és posar la preposició a davant de complement directe. Per tant, no hem de posar mai la preposició a davant d'un complement directe. Per exemple, la malaltia afecta als pacients. Aquesta frase no seria correcta perquè els pacients és el complement directe i en conseqüència davant seu no hi hem de posar una a. I, per tant, sortiria la frase normativa següent. La malaltia afecta els pacients. Un desig que tenen molts adolescents. Vull matar el professor de català. Doncs és, vull matar el professor de català. Si ho fem-ho bé. Amb la gola refrescada comencem el tercer punt, que és per què junt, per què separat i per a què. Com s'escriuen? Ara ho explicaré ràpidament i sintetitzant-ho molt perquè faré un altre vídeo dedicant-lo completament a aquest tema. Però seria per què tot junt quan equival a ja què, li han borrat la foto de l'Instagram perquè era ofensiva, li han borrat la foto de l'Instagram ja que era ofensiva, per què tot separat quan equival a per quina raó, per què has vingut, per quina raó has vingut, i per a què quan equival a per a quina cosa, per a què necessitem un professor de català, per a quina cosa necessitem un professor de català. Per extensió, aquest darrer cas s'utilitza quan s'expressa finalitat i el per què buscar més aviat la causa. Espero que aquest tema hagi quedat clar. De totes maneres, us deixo un enllaç al meu blog Lletraferint el món en què ho explico més detalladament. El quart error és que en català no posarem mai una preposició feble més una conjunció. En l'oració tinc la necessitat de que vinguis, el de és una preposició feble, el que és una conjunció i, per tant, haurem de fer caure el de. I quedarà la següent oració. Tinc la necessitat que vinguis. O en aquesta altra oració, encara que ens soni estrany. Des de que era petit que m'agrada el bròquil. Doncs hauria de ser, si no volem perdre punts, des que era petit que m'agrada el bròquil. Sense el de. Des que. A la descripció del vídeo us he deixat un enllaç en què s'explica més profundament aquesta qüestió per tots els qui vulgueu aprofundir-hi. En la posició número 5 entrem en una qüestió ortogràfica molt interessant, que és la locució causal degut a. I l'error relacionat amb aquesta locució és que no podem posar degut a davant de què. No podem dir degut a què, ni podem escriure-ho, evidentment. Per tant, l'oració degut a que feia mal temps no vam poder anar a la muntanya és incorrecta, no és normativa. Hem d'escriure degut al fet que feia mal temps,
no vam poder anar a la muntanya. D'aquesta manera sí que seria una oració normativa i a qualsevol examen de català triomfaríem. En la posició número 7 tenim un tema relacionat amb la puntuació. Quan tinguem dos verbs conjugats no els podem unir mitjançant una coma, si no estem en una enumeració o en algun altre cas especial. Amb aquest exemple ho veureu clar de seguida. M'agrada molt llegir. Per tant, soc feliç a la biblioteca. Aquesta frase no estaria correctament puntuada i s'ha d'anar molt de compte. Aleshores, per fer una frase normativa, hauríem d'escriure m'agrada molt llegir i... És molt important la conjunció coordinada copulativa. La i és molt important. M'agrada molt llegir i, coma, per tant, coma, soc feliç a la biblioteca. I el soc sense accent, Això ja fa temps que va canviar. I d'aquesta segona oració es podria dir que és ciència-ficció, perquè hi ha molt poca gent que li agradi llegir, però no es podria dir que està mal puntuada. I per tant tindríem els nostres punts a l'examen de selectivitat i tot seria bonic, flors i violes. El punt número 7 és molt fàcil d'entendre i hi ha molta gent que ho desconeix, que no ho sap. I és que no podem fer servir la paraula doncs com a causal per expressar la causa d'alguna cosa. Ara us poso un exemple. Vaig animar el meu amic. Doncs ell estava molt trist. Per què es fa aquesta construcció incorrecta? Doncs perquè en castellà el pues sí que es pot fer servir d'aquesta manera, però en català el doncs no es pot fer servir com a sinònim de ja que, com a sinònim de atès que, no? Seria així la frase. Vaig animar el meu amic perquè estava molt trist, atès que estava molt trist, ja que estava molt trist, però no podem posar doncs estava molt trist. Entesos? I finalment tenim l'error número 8, que és el tant amb T i d'altra banda el tant sense T, o sigui tant i tant. A veure, Roc, quan va amb T final i quan va sense T final? Davant d'un adjectiu, d'un adverbi o d'un sintagma preposicional hi posem el tant sense T. Per exemple, el meu fill és tan prim com jo. Aquest exemple l'he agafat de l'Optimot. O tampoc ets tan alt. I una bona tècnica, sent pràctics per saber això, per saber quan hem d'escriure tant amb T o sense T, és passar l'oració al castellà. I si en castellà és tan, en català serà tan sense T. Tampoc ets tan alt. Tampoco eres tan alto. En canvi, el tant amb T final funciona com un adjectiu o com un adverbi. Quan és un adjectiu, concordarà amb un substantiu. Per exemple, hi ha tant soroll que no sento absolutament res del que diu. I per tant, en castellà, quan tant en català va amb T final, és tanto. En canvi, quan en castellà és tant, en català també s'escriu tant sense la T final. És una bona manera de sortir del pas. Pels qui vulgueu aprofundir més en aquest tema, us posaré l'enllaç de l'Optimot, que m'ha servit de guia per fer aquest comentari, a la descripció del vídeo. I res, com a consells de cara a l'examen us diria que estigueu tranquils, que dormiu bé la nit abans, això d'estudiar la nit abans fins les 3 o 4 de la matinada ni se us acudeixi. Després, que llegiu molt bé els enunciats, que a la comprensió lectora llegiu el text com a mínim 3 vegades. I també us volia comentar que quan escriviu, quan redacteu, feu servir força connectors, que això agrada molt. Així que res, lletraferits, espero que aquest vídeo us hagi servit per passar una bona estona, per aprendre i sobretot que us hagi sigut útil a tots els qui d'aquí poc heu d'anar a l'encantador examen de la selectivitat. Molta sort!